1700 Carles II va morir. Sense arreu la dinastia dels Àustries va finir. Felip d'Anjou va ser el successor, però l'arxiduc Carles un altre va ser el candidat. La guerra de successió, un conflicte mundial, perquè no volíem un Borbó amb un govern central. Perquè el 20 de juny de 1705 el pacte de Gènova va arribar. Amb Anglaterra vam signar, les lleis catalanes vam defensar. Però el 1713 el tractat d'Utrecht, Anglaterra i Holanda ens van deixar un nostre dret. L'11 de setembre de 1714 la derrota va arribar. Barcelona va caure per no tornar a lluitar. Felip V va guanyar, la lluita va finir i a les nostres institucions les va fer caure sense parar. El decret de nova planta l'any 1716 va unificar regnes, un sol dret va imposar sense mirar. Un nou model de policia anomenat Mossos d'Esquadra va ser la nova eina de la monarquia borbona. Perquè el 20 de juny de 1705 el pacte de Gènova va arribar. Amb Anglaterra vam signar, les lleis catalanes vam defensar. Però el 1713 el tractat d'Utrecht, Anglaterra i Holanda ens van deixar el nostre dret. L'11 de setembre de 1714 la derrota va arribar. Barcelona va caure per no tornar a lluitar. Felip V va guanyar, la lluita va finir i a les nostres institucions les va fer caure sense parar. El decret de nova planta l'any 1716 va unificar els regnes, un sol dret va imposar sense mirar. Un nou model de policia anomenat Mossos d'Esquadra va ser la nova eina de la monarquia borbona. Perquè el 20 de juny de 1705 el pacte de Gènova va arribar. Amb Anglaterra vam signar, les lleis catalanes vam defensar. Però el 1713 el tractat d'Utrecht, Anglaterra i Holanda ens van deixar el nostre dret. L'11 de setembre de 1714 la derrota va arribar. Barcelona va caure per no tornar a lluitar. Per no tornar a lluitar.